avançar col·lectivament cap a una Barcelona més sostenible. Amb aquest objectiu, més de 800 organitzacions han participat en el procés d'elaboració del Compromís de Ciutadà per la Sostenibilitat 2012-2022. Els representants de les entitats que han signat el compromís han demanat a l'Ajuntament que se segueixi implicant amb la societat civil, com ho ha fet en aquest cas, per poder-ne treure tot el potencial. Aprofiteu aquest potencial de cara als reptes que venen oferint els entorns de col·laboració oberta, atrevida, no burocràtica i més distribuïda i descentralitzada possible. L'Ajuntament ha estat clau en el procés. El Saló de Cent gent, ha de gent acollit aquest 11 de desembre a l'acte solemne de signatura del compromís. Un compromís que han signat representants d'organitzacions com Gràfiques Hortells, Mercabarna o l'Escola Betània Patmos i que contribuirà a fer de Barcelona una ciutat generadora de riquesa i igualtat per això nosaltres estem parlant d'una economia verda i per això nosaltres estem parlant d'autosuficiència energètica en aquest document. Tot això després es deriva en la producció de béns i serveis adequats a tot això. Tot això es deriva en una nova manera de fer societat. Aquest és el veritable repte que tenim. Barcelona es va comprometre a liderar la sostenibilitat des del món local a la cimera de les Nacions Unides sobre desenvolupament sostenible que es va celebrar el mes de juny passat a Riu de Janeiro. En van sortir dos reptes de futur, aconseguir que l'economia verda generi creixement econòmic i que les ciutats resisteixin i s'adaptin al progrés i al pas del temps. Es tracta de que fem a les nostres ciutats, als nostres països, el mateix que fa la natura, per evitar la vulnerabilitat dels ecosistemes, que és ser resilients, evitar la vulnerabilitat. Incentivar la biodiversitat, millorar l'eficiència, la qualitat ambiental i la gestió de l'espai públic són alguns dels 10 objectius que conté el compromís. També... Ús racional dels recursos, de la societat del consum al consum responsable, bon govern i responsabilitat social, de la intervenció sectorial a la coordinació efectiva, benestar de les persones, de la ciutat acollidora a la societat cohesionada. I a més d'aquests, fomentar una economia basada en la sostenibilitat, educar la ciutadania i fer-li prendre consciència que cal donar una resposta planetària a la situació actual. Una fotografia servirà per guardar un record d'aquest acte de renovació d'un compromís que ja fa 10 anys que la ciutat té amb la sostenibilitat i el medi ambient.